Hola, soc Lluís, corrector de la Valencianota, i avui vinc a presentar-vos la correcció de la SEACOVA del gener de 2024. Com encara no s'ha penjat l'examen oficial, així tenim el que ens ha donat l'alumnat, que encara que té les respostes no ens hem de fixar si és correcte o incorrecte. I a continuació procediré a la correcció. La pedra seca a Andorra. En la tècnica de la pedra seca és un dels sistemes constructius més antics. Es basa en, i encara que aquesta resposta està donada, és a l'aixecament, ens fixarem a continuació per què és l'aixecament. L'aixecament és alçament. Alçament Alçament d'estructures i murs, per tant, és l'adequat, és el significat. L'enlairament està més vinculat en enlairar en l'aire o exalçar algú, i arrelament és establir-se en un lloc o fixar-se profundament en una idea. Per tant, l'opció A és la correcta i és l'aixecament. L'aixecament d'estructures i murs emprant. I primera opció. Tenim com a, com o com un. Únic material. I així faria una diferenciació entre el com i el com a. El com a és una preposició que serveix per expressar equivalències en qualitat de, en funció de. Es basa en estructures o murs, s'entén que és de pedra, en funció d'únic material o en qualitat d'únic material. Per tant, aquesta seria l'opció correcta. A. Com a. Per què? Perquè el com és un adverbi de comparació. No es tracta d'una comparació. Per exemple, Joan camina com el seu pare. I després el com un és una comparació amb un article indefinit. Per tant, no seria ni l'opció B ni l'opció C. Continuem. Únic material, la pedra, sense que hi intervinga de cap mena de morter, ni terra, ni de calç. Ofereix l'avantatge de ser una tècnica d'execució senzilla que no requereix grans, i així tenim medis, mitjos, mitjans. Mitjos el descartem perquè és incorrecte, i medi és les condicions ambientals o circumstàncies culturals, econòmiques i socials que envolten un individu, el medi on s'ha criat o adaptació al medi, per exemple. I mitjans és l'element que serveix per a determinat fi o allò que és útil per aconseguir un fi. Per tant, veiem que no requereix de molts elements per a determinat fi, és a dir, per a construir l'estructura. Per tant, és mitjans i no medi. De fàcil aprenentatge que ha anat passant d'una generació a l'altra, amb una matèria prima, matèria primera, matèria principal. Matèria prima la descartem des de l'inici perquè és un castellanisme tal qual com es diu en castellà. Matèria primera es tracta del recurs que s'extreu de la naturalesa, per tant aquesta seria l'opció correcta, i matèria principal seria una matèria indeterminada que és la més important de totes. Pel context podríem saber quin tipus de matèria, però realment el que estem tractant és de la matèria primera, és a dir, de recursos de la naturalesa. Per tant, B. Matèria primera. Amb una matèria primera de fàcil obtenció, disponible a peu d'obra i, sobretot, amb un resultat que presenta un òptim grau de conservació, ja que no empra morter com a aglutinant. L'aigua o el gel no degraden les parets. Aquestes característiques han fet que siga una tècnica àmpliament utilitzada al món rural d'Europa. Al món rural d'arreu d'Europa, d'arrel d'Europa, d'arran d'Europa. És important entendre el significat. La resposta és arreu. Per què? Perquè arreu és un adverbi que significa per totes bandes d'Europa. En canvi, arrel, a banda de l'òrgan de la planta, és l'origen o la causa d'un problema. L'arrel d'aquest problema ha vingut per la seva falta de comunicació, per exemple. I d'arran, en general, l'estructura
La locució preposicional seria arran de, que és el més utilitzat, que és com a conseqüència de. La inundació es va produir arran de les fortes pluges. Per tant, no es tracta d'aquesta opció, és d'arreu, per totes bandes. Per tant, opció A, d'arreu. D'arreu d'Europa, i les valls d'Andorra no són una excepció. I així tenim no hi són, una excepció, no en són, una excepció, no ni són una excepció. I així no són una excepció de l'ús d'aquesta tècnica. És el que s'està referint. És el pronom al qual volem substituir de l'ús d'aquesta tècnica. Per tant, està molt clar. L'opció és la B, en. Si les valls d'Andorra s'haguera referit en un altre moment, en una altra situació, i no quedara clar, sí que podria ser l'opció C, que seria ni, però en aquest cas no seria necessari, ja que està explícit a les valls d'Andorra. No en són una excepció. Ara deu fer uns 15 anys vam iniciar l'inventari de les estructures de pedra seca en alta muntanya, que venen a ser les que estan relacionades amb la pràctica de la ramaderia. Es tractava d'un treball de prospecció sistemàtic, sistemàtica o sistemàtics. Disculpeu que no es veja. Considere que el mot principal d'aquest sintagma seria treball de prospecció, i el treball, per tant, és sistemàtic. Pense que sistemàtics no hi hauria dubte, i sistemàtica sí que pot dur un cert dubte, perquè prospecció és un mot en femení, però ens estem referint principalment al treball, que ha requerit temps i dedicació i pel qual i per al què. I així hi ha un xicotet dubte, perquè per al què sí que l'eliminem com a opció, perquè no es tracta d'un pronom de relatiu, i així tenim per al qual o pel qual o per al qual. I el dubte no ens ve tant pel relatiu, sinó per si utilitzem el per a o per. Llavors, la normativa ens indica que si té un valor causal, seria pel qual. Si té un valor o una idea de finalitat, seria per al qual. Jo crec que aquesta seria de finalitat. Tornem a llegir l'oració. Es tractava d'un treball de prospecció sistemàtic que ha requerit temps i dedicació, i pràcticament només comptava amb la col·laboració del meu fidel gos d'atura. Si es tractara de finalitat, que és el que crec, seria per al qual. Per tant, l'opció seria A. Per al qual. Pràcticament només comptava amb la col·laboració del meu fidel gos d'atura. Part dels resultats els he anat publicant aquí i allà. La resta romanen en una carpeta dins d'un ordinador obsolet i en una llibreta de camp. I ara veurem, entenc que serà un adjectiu. Barquejada. Barquejada ve de navegar en barca, per tant la descartem. Baquetejada és baquetejar, és pegar a algú o maltractar-lo. I bragada és que és forta, valenta o enèrgica. Per tant, és baquetejada. Pense que és una llibreta maltractada. Opció B. Llibreta de camp. Les cabanes eren l'habitatge temporal dels pastors mentre aquests romanien als contorns vigilant i així ramats, vigilant ramats, vigilant els ramats als seus ramats. Com
Vigilar és un verb transitiu, no hi ha dubte. Els no és possible, ni la B ni la C. És vigilar els ramats. És un verb transitiu. Vigilar, opció A, els ramats. En la majoria de casos, la coberta de la cabana estava feta de troncs recoberts de terra i glosa, que significa una cançó o composició en vers, glavi, que significa espasa, o gleva, que la definició literal del diccionari és massa de terra cohesionada per les arrels de les herbes i de dimensions variables, que s'alça cavant o llaurant, o que es desprèn d'una paret o d'un ribàs. Per tant, gleva és l'opció correcta. Així tenim la C, gleva. Hi ha casos, opció 11, en els que, quan el que és un pronom de relatiu i va precedit d'una preposició, sempre du accentuació. Per tant, la C sabem que no és correcta i en els que realment no es tractaria d'un pronom de relatiu, sinó que seria més en aquells que no es tractaria d'un pronom de relatiu. Per tant, en què és l'opció correcta. En què s'aprofita una balma o la visera d'un bloc com a cobertura, per la qual cosa només feien falta les parets per tancar la cabana. Algunes cabanes, si així es poden dir, no estaven destinades a l'ús de persones, sinó d'animals. També hi havien, ha és un verb invariable, per tant, hi havien és incorrecta d'entrada, i tenim hi havia o hi havia més el pronom en, n'hi havia. I ara veurem quina de les dues opcions és l'adequada. Algunes cabanes, es pot dir així, no estaven destinades per l'ús de persones, sinó d'animals. També, i així tocaria haver, hi havia cabanes que s'empraven com a cellers de formatges. Com el idim cabanes és n'hi havia. Hi havia de cabanes. N'hi havia de cabanes que s'empraven com a cellers de formatges. De totes, les estructures més espectaculars són els orris, que servien per organitzar i facilitar la tasca de munyir les ovelles. Compte, un orri no és una cabana, com molta gent diu de forma equivocada. Un orri és un passadís de 40 i 60 metres de llargada, de forma, i així tenim sinuosa, sigil·losa, serpentina. Sigil·losa la podem descartar perquè és amb reserva, amb sigil, amb precaució. No pot ser que un camí o un orri tingui un passadís sigil·lós. Després, serpentina pot donar a entendre que té corbes per la forma de la serp, però realment serpentina du a la confusió perquè es tracta d'una tira estreta o molt llarga de paper de color que es desenrotlla quan es llança tenint agafat l'extrem interior. Per tant, l'opció és sinuosa, que bàsicament un camí sinuós és un camí amb moltes corbes. Un passadís serà el mateix. La definició és que té entrants i ixents corbs, que forma una línia composta de corbes separades per punts d'inflexió. Per tant, l'opció és la A, sinuosa. És a dir, en forma de S, no recte, amb un mur de pedra seca a cada costat d'1,5 metres d'alçada, obert per un extrem i amb un compartiment quadrangular a l'altre. Les construccions en pedra seca són un patrimoni humil, senzill i funcional, sense pretensions artístiques, i per això no ha estat objecte d'atenció i estudi fins a fa molt poc. No obstant això, són el testimoni material més important de la qual. Aquests dos són relatius i aquesta no.
de la que durant segles va ser la principal activitat econòmica del país. Per tant, seria aquesta l'opció correcta. A. De la que. Va ser l'activitat que va ser l'activitat més important, l'activitat principal del país. Per tant, aquesta seria la correcta. Les altres dos serien correctes si foren relatius. L'accentuació amb el de o de la qual. I després, la pedra seca és un element destacat de la construcció del nostre paisatge natural pel seu ús al llarg de la història. Des del Neolític, aquesta mena de construccions ha anat configurant una llarga tradició que, a banda de la seva aparent simplicitat, transmet solidesa i perdurabilitat i dona una personalitat singular molts espais de totes les parròquies. En als a. Dona una personalitat singular i així espais ens podria fer dubtar entre la preposició a o en. Als molts espais és estrany. Entre a i e podríem estar dubtant si es tractarà d'una localització dels espais. En canvi, ens hem de fixar més en aquesta estructura. Donar una personalitat singular a algú, a això, als espais. Per tant, és a molts espais de totes les parròquies. I l'opció seria la C. C. A molts espais de totes les parròquies. I fins ací el primer text. Passem al següent. Així també comencem amb una primera opció. El 1952, l'any 1952, a 1952. Els anys poden dur preposició, però la preposició que és recomanable és en. Per tant, podria ser en 1952 o l'any 1952. Com no observem en cap de les dues opcions o de les tres opcions, la correcta serà l'any 1952. El músic avantguardista John Cage va estrenar una obra singular, 4:33. La peça és un silenci de 4 minuts i 33 segons i, atès que per bé que mal que bé, així és important entendre el significat d'aquestes estructures. La peça és un silenci de 4 minuts i 30 segons i, generalment s'interpreta al piano, es pot interpretar amb qualsevol instrument o grup instrumental. I així, en l'opció 16 diríem, atès que és considerant que generalment s'interpreta a piano, es pot interpretar amb qualsevol instrument o grup instrumental. No s'ajustaria. Després, mal que bé seria després de tot, o més bé que o més malament, generalment s'interpreta a piano. Així no s'està parlant de la qualitat de la interpretació. I per bé que significa encara que. Encara que generalment s'interpreta al piano, es pot interpretar amb qualsevol instrument o grup instrumental. Per tant, l'opció és clara. Per bé que. Per bé que generalment s'interpreta a piano, es pot interpretar amb qualsevol instrument o grup instrumental. L'obra no és cap broma. Qui l'escolta, de seguida, i així tenim s'hi adona, se n'adona, s'adona. Qui l'escolta, de seguida, s'adona que si no existirà l'explicació que la proposta consisteix a escoltar el que hi ha més enllà de la peça, seria se n'adona. Se n'adona. I ja s'entén que és el d'això. La proposta açò, si anara en una oració anterior, després podríem dir qui l'escolta se n'adona, punt. I sabríem que aquest en seria tot això. En canvi, com no hi ha res a substituir, seria s'adona. I amb el pronom i ocorre el mateix. Si adona no hi ha res a substituir. El frec d'una sabata, el frufru d'un vestit, un assossec, estossec, ràfec.
Assossec significa calma o quietud. Pense que molts coneixereu el terme desassossec, que és intranquil·litat. Per tant, a partir d'aquí podeu tindre una pista. Estossec és tossir, que és tossir generes un soroll, per tant, s'ajustaria més. I ràfec és la part de la teulada que sobreïx del plat d'una façana. Per tant, la resposta correcta és estossec. Tossir. Estem parlant de sorolls que es provoquen dins del silenci. El fred d'una sabata, el frufru d'un vestit, un estossec, la remor llunyana del carrer o un de la fusta. Cruix, cruiximent o cruixit. Cruiximent està molt vinculat al dolor muscular. Quan ixes del gimnàs, al cap d'unes hores pots tindre cruiximents. I cruixit, el diccionari normatiu valencià en diu que és sinònim de cruix i que és un soroll que fa un cos quan cruix. Però et dirigís sempre a cruixit. Per tant, l'opció correcta la considerarem cruixit, la C. Un cruixit de la fusta. I més enllà d'aquests sorolls immediats, el nostre. El silenci ens fa escoltar-nos. El pensament. I així, sens fa present, sent, sent-hi. I així hi ha diferents estructures. El en i el i, si es tractaren de pronoms, són pronoms que substitueixen a complements en concret. En canvi, el ens és un pronom personal. Per tant, hi ha una diferència molt gran. Realment no hi ha dubte perquè es tracta d'un pronom més bé personal i, a més, també tenim la pista en l'oració anterior. El silenci ens fa escoltar-nos. El pensament se'ns fa present. Es segueix la mateixa estructura. Se'ns, que ara és l'opció A. Se'ns fa present. Els nostres alumnes fan massa soroll i no em referisc, i així tenim al que amb accent, al que o al qual. Així també tenim clar que no és ni al qual, el que seria incorrecte perquè no podria anar accentuat ja que està en contacte amb un article, no és una preposició. Per tant, l'única opció és si és un pronom, si substitueix o si realment és aquesta estructura de al que realment el que ve a dir és el que en castellà diguem lo que fan. No em referisc a lo que fan amb els pupitres, a allò que fan. Per tant, aquesta seria l'opció correcta i realment no estaríem parlant d'una oració de relatiu. Bé, al que. Els nostres alumnes fan massa soroll i no em refereixo al que fan amb els pupitres i les cadires quan entren i ixen de les classes, ni al fet que parlen amb els companys i no escolten gaire. Parle de algun element verbal, de la impaciència. Per tant, és inconsciència, inconsistència i incontinència. Inconsciència, al cap i a la fi significa que no hi ha consciència amb el que s'està dient, que potser és una persona temerària amb les paraules i està provocant. Inconsistència és que no hi ha solidesa o fonament en l'argument i incontinència és que no hi ha moderació, que no es pot contindre. Clar, el que estem dient així és la impaciència, el no poder contindre's, l'estar parlant sempre per parlar encara que no es diga res profitós. Per tant, seria la C. Incontinència verbal. De la impaciència, quan el professor pregunta alguna cosa, a respondre qualsevol cosa a veure. I així, si l'encerte l'endevine, si faig forat, si encerte la troca. Si faig forat significa menjar molt. I si encerte la troca he trobat l'expressió o embolicar la troca, que significa complicar les coses.
En canvi, si l'encerte l'endevine és quan es confia en la sort a l'hora de començar una cosa. Així es confia en la sort a l'hora de respondre, sense cap tipus de reflexió. El que està parlant del text és que de vegades parlem sense reflexionar i seria més important en aquest cas el silenci. Llavors, l'opció és la... Si l'encerte l'endevine. La paraula i la participació a classe estan sobrevalorades. Venim d'un silenci, que deia Raimon. I així tenim pot ser que, pot ser i pot ser l'adverbi. Aquest és el verb més l'infinitiu, aquest és l'adverbi i aquest és l'adverbi més un què. Aquest el podem eliminar perquè només es pot utilitzar quan és un verb. Pot ser, és a dir, aquest separat, pot ser que això ocórrega. Després està el verb i l'adverbi i a continuació veurem quin dels dos és. Venim d'un silenci que deia Raimon i possiblement per això, possiblement com a sinònim de pot ser adverbi, per tant ja tenim la resposta. Sí, pot ser. Possiblement per això ens sembla que la paraula és la llibertat. Protestar, opinar, discutir, contestar whatsapps i tot sense passar pel silenci. En algun article he defensat la música de fons, que els podria donar un coixí que ja no haurien d'omplir amb la seua piuladissa, xerramenta, xerradissa. Piuladissa és una sèrie de piulets, sons aguts i estridents de la veu. Xerramenta és una acció de xerrar insistentment i sense substància, que pense que s'ajustaria. I xerradissa és el remor que fa molta gent al xerrar. Quan molta gent xerra i estàs en un espai tancat, com reverbera. Pense que realment està parlant del xerrar insistentment i sense substància. Per tant, és l'opció B. La seua B. Xerramenta. Però l'ús del silenci és d'un altre ordre. No parle del silenci com a condició passiva d'una classe en la que estem parlant d'un pronom de relatiu, aquest no seria, aquest seria incorrecte perquè només s'accentua quan el precedeix una preposició i la A seria la correcta. A en què el professor no para de xerrar o del que cal durant un examen. Parle d'un silenci actiu com el de John Cage. No parle del silenci imposat quan diem calleu. I així teniu calleu-vos, calleu o calleu-se. D'entrada caldria dir que calleu és un verb que no és pronominal. Per tant, ni el vos ni el se seria correcte, només l'opció B. Però si fora pronominal seria vos, calleu vosaltres, calleu vos. El se seria un calc del castellà. Per tant, l'opció correcta és la B. Com no tinc el símbol, escric calleu i pense que s'entén que no hi ha res més. Parle d'un silenci assumit que els alumnes facin seu. Cal que descobrisquen que el silenci és la condició d'una veu interior creativa. És difícil mirar de recordar una melodia mentre escolten i escolten n'escolten. Una altra de melodia, per tant és n'escolten, que és l'opció C. N'escolten una altra. És difícil connectar amb el nostre pensament, elaborar-lo i desartillar-lo, que significa llevar l'artilleria d'una fortificació, d'una embarcació, destil·lar-lo, que a banda de deixar caure gotes, significa revelar o fer eixir alguna cosa, o desteixinar-lo, que és esforçar-se molt per obtenir alguna cosa. I així, és difícil connectar amb el nostre pensament, elaborar-lo i crec que el que volem dir és revelar o fer eixir
aquest pensament. Seria l'opció B. Destil·lar-lo. Per poder dir alguna cosa interessant. Si no, això és un condicional més una negativa. Si no, és la conjunció adversativa. I si no, tot junt, en valencià no existeix. Per tant, eliminem l'opció C i hem de pensar si és un condicional o si és una conjunció adversativa. Sempre recomano que vos fixeu en passar la condicional en positiu. Eliminem el no i passem l'oració en positiu. Si pensem en silenci, serà fàcil connectar amb el nostre pensament. Per tant, com realment té sentit, es tracta d'un condicional i no d'una conjunció adversativa. És l'opció A. Si no pensem en silenci. I fins ací la segona activitat. I ara passarem a la tercera. És igual que telefone o no, li enviarem un document per correu. Així l'opció correcta és tant si telefona com si no. És aquesta opció perquè és l'única que contempla clarament l'opció del sí i l'opció del no. Tan bon punt com telefone només contempla l'opció del sí. I per bé que telefone és en cas que telefone, obrint la possibilitat, però no és si telefona o si no telefona. És tant si telefona com si no, per tant és l'opció B. Li enviarem igualment el document per correu. Tenia el costum de des de menut de menjar la fruita amb coberts. Menjava la fruita amb coberts. Havia acostumat des de menut. Se n'havia acostumat, s'hi havia acostumat, se n'havia acostumat. I com és a menjar fruita, s'ha acostumat a fer això, seria l'opció B. Sí. Sí havia acostumat, acostumar-se a això, a menjar fruita amb coberts des de menut. El condemne a la multa esmentada, així com a pagar les costes. El condemne a la multa esmentada, a pagar les costes. Així com, té un significat com i també, a més. L'opció tanmateix significa contràriament al que s'espera. També pot significar naturalment, que en aquesta oració li aniria bé, condemne a la multa esmentada i naturalment a pagar les costes, però no és el significat ajustat. Així mateix significa també i a més d'això. L'opció està clara. És la A, la B i així mateix a pagar les costes. I després l'opció C és i doncs, que és i en conseqüència, que també s'ajustaria al context, i en conseqüència a pagar les costes. Però si volem substituir aquest així com, seria i així mateix. És molt cabut. Si li dius que no ho faça, ho farà encara més. És molt cabut. Més li digues que no ho faça, més ho farà. I així tenim com, quan, quant. El quan el podem descartar perquè és temporal, una marca temporal. El quant és de quantitat i el com també seria possible. És l'opció 33. El quant realment seria possible dir-la quant més li digues que no ho faça, més ho farà. Però, segons la gramàtica de la llengua catalana, és propi de la llengua antiga i és més correcte utilitzar el com per als graus inferiors o superiors quantitativament perquè depenen proporcionalment del grau d'un segon factor. Aquesta és la definició. Per tant, seria la com més li digues que no ho faça, més ho farà.
Potser era el mes passat quan es va inaugurar el servei d'atenció a l'usuari. És a dir, tenim seria, igual era, devia ser. El condicional no es pot utilitzar per expressar probabilitat, per tant l'eliminem. Igual era és una expressió que s'ha d'evitar també en la probabilitat, igual, per tant també és incorrecte, i deuria ser. Per expressar probabilitat en passat fem servir deure més l'infinitiu. En passat, mai en condicional. I devia està en passat. Per tant, l'opció correcta és la C. Devia ser el mes passat quan es va inaugurar el servei d'atenció a l'usuari. Héctor, escorre la pasta de pressa, si no quedarà enganxosa. Héctor, escorre l'an, escorre l'I, escorre la I. D'entrada podem eliminar escorre l'I perquè la i I no es pot apostrofar. I ens queda el dubte si és escorre l'an i escorre la I. El la és la pasta, això no hi ha dubte. I després tenim el dubte si utilitzem el I o el en. Aquesta D ens podria marcar que utilitzem el en, per tant seria escorre-lan, escorre-la de pressa. Però com és un complement circumstancial de manera, aquesta és una excepció, s'utilitzaria el I i seria escorre la I, que és l'opció C. Escorre la I. Si no, quedarà enganxosa. Han obert un bar-restaurant nou en el barri. Han obert diversos, així tenim bar-restaurant, bars-restaurants i bars-restaurant i bars-restaurants. La normativa diu que quan hi ha verbs que regeixen diu que són termes que tenen un cert grau de lexicalització, és a dir, s'escriuen separats i sense guionet, però tenen un únic significat. I la normativa diu que el segon nom és el que es manté invariable i l'altre és el que canvia. Per tant, el segon nom es manté invariable i l'altre és el que canvia. És l'opció B, 36. Opció B és bars, restaurant. Han obert diversos bars-restaurant nous en el meu barri. Tenim l'esperança que puguem detenir el procés de canvi climàtic. Confiem en que. I així tenim, si és una relació de relatiu, seria aquesta opció, perquè li precedeix una preposició. Però realment, així el que ocorre no és això, sinó que hi ha verbs que regeixen per preposicions. Per exemple, confiar en, quasi que és una estructura fixa. Ara bé, quan aquests verbs es troben davant d'una oració introduïda per la conjunció que, la preposició se li dix en registres formals, que és aquest cas. Per tant, confie que seria la correcta. Confiem que detindrem el procés de canvi climàtic. Tinc remordiments de consciència que no tinc un remordiment de consciència que no em deixa dormir. Tinc un, i així és una qüestió de lèxic, rau, que és dolor moral o remordiment, per tant és l'opció A, però veiem les següents. Riurau és una edificació rural de planta baixa típica de la Marina Alta, i nyic-nyac, que són renyines contínues entre dues persones. Realment es tracta de rau, que és un sinònim de remordiment. Tinc un rau de consciència que no em deixa dormir. Que us heu acabat totes les cireres, el fruiter està buit. Que us heu menjat totes les cireres, no ni una. Aquest ni una ja ens indica que utilitzarem el en de cireres, ni una de cireres. I ara veurem, hi ha, ni queda, i queda. I l'únic que té el en és la B, no ni queda ni una. Bé,
ni queda ni una, i és en queda de cireres i al fruiter. Per tant, no ni queda ni una. Les meues cosines sempre passen la Pasqua al poble. Les meues cosines sempre venen al poble. I així, si llegim les opcions, és a, en o per. Les meues cosines sempre venen al poble a Pasqua, en Pasqua, per Pasqua. Realment, per explicar una localització temporal s'utilitza per Pasqua. És una localització temporal. És la C, per Pasqua. Bé, espero que us hagi servit aquesta correcció de la valencianota. Moltes gràcies.